No sé si em permeten la indiscreció. Quins de vostès van estar aquí fa uns mesos quan vaig venir a fer una xerrada sobre mètode científic? Bueno, uns quants. Tinc aquí la presentació que vaig fer servir. Molt breument, i disculpeu que torni enrere, no és el tema d'avui, però aquell dia vaig parlar una mica del mètode científic, vaig ensenyar coses com aquestes. En què es basa el mètode científic? El mètode científic es basa en observar, recollir dades, formular hipòtesis. Aquestes hipòtesis, a base d'experiments, s'examinen, es comproven. Pot ser que els experiments confirmin o no confirmin la hipòtesi, si no confirmen s'ha de buscar una altra hipòtesi, i si els experiments confirmen, aquesta hipòtesi s'afegeix a altres hipòtesis per formar teories. Però el punt important aquí és aquest. Nosaltres podem tenir una hipòtesi que ens agrada molt o ens agrada poc, que pot ser confirmada o pot ser negada per l'experimentació, per les observacions. I la regla en ciència és que les dades, l'experimentació, l'observació és qui mana. Les nostres opinions no són importants, les nostres preferències no són importants. Si les dades no confirmen una hipòtesi, aquella hipòtesi s'ha de descartar. I també, seguint una mica amb l'exposició, ja acabo, anem al tema. Bé, vaig directament. Doncs el punt és aquest, i avui, lligant amb aquesta xerrada, aquesta presentació de l'altre dia, he volgut anar més enllà del que normalment s'explica en conferències sobre la matèria fosca, anar més enllà i mirar-ho des del punt de vista intern, des del punt de vista d'on estem els científics avui en dia treballant en aquest tema. I hi havia una dita, no recordo ben bé com anava, i és que si t'agraden les salsitxes no hauries mai d'anar a veure una fàbrica de salsitxes perquè se't pot passar la gana, em sembla diuen el mateix de com es fan les lleis al Parlament. I és perquè, si han vist l'exposició, aquesta que hi ha avui aquí, una mica com s'explica la física secundària o primària, on expliquem, no, les coses són així i això és acabat, tancat, polit i ja dat i beneït. Però quan fas la ciència des de dins, justament com les salsitxes, veus que hi ha una mica d'amarro, les coses no són sempre tan clares. I intentaré avui, en aquesta presentació, anar més enllà de les afirmacions o de les coses que hem posat allà, que no hi ha res de fals, d'acord? I anar una mica a la cuina i veure els ingredients que hem hagut de posar per arribar a aquestes conclusions. Fins a aquest punt, aquests ingredients potser no són vàlids i per què parlem de matèria fosca avui en dia. I una mica això em porta a la següent transparència. He posat un subtítol en aquesta presentació, què és la matèria fosca i algunes possibles alternatives. I si han mirat aquesta exposició amb una mica d'atenció, l'últim panell amb un racó que no es veu gaire parla justament d'això, alternatives a la matèria fosca. Però fixin-se que en tota l'exposició es parla de moltes coses, fores negres, es parla de matèria fosca i amb un raconet al final hi ha una noteta. Per què aquesta noteta? Per què la posem i on estem? Doncs bé, he agafat aquest article publicat a Investigación y Ciencia. Investigación y Ciencia és una revista que se'n diu alta divulgació, és a dir, fa divulgació i hi ha una mica pujada de to en qüestions tècnicament una mica més complicades, i he agafat aquest article i he ressaltat aquest tros d'aquí. I en una revista com aquesta diu: investigaciones recientes muestran discrepancias manifiestas entre las predicciones del modelo estándar y las observaciones. ¿Deberíamos tomar en serio las alternativas a la materia oscura? Tornem un altre cop a la paraula alternatives, està allà fora. Està en el meu títol i està aquí. Per què? Per què diuen això, alternatives a la matèria fosca? Què vol dir alternativa a la matèria fosca? Bé, la qüestió és que la matèria fosca, avui en dia, no és encara un fet científic totalment comprovat. D'acord? No té aquesta categoria. Al final donaré algun parell d'exemples històrics perquè quedi més clar què vull dir amb això. Però avui en dia, la matèria fosca, en termes científics, és només una hipòtesi.
No tinc el subratllat. És una hipòtesi que formulem per explicar tota una sèrie de fets observacionals que passaré a comentar, tota una sèrie de coses que hem observat en astronomia, en cosmologia en general, i és una hipòtesi que resulta que és la que actualment està més àmpliament acceptada. És a dir, que el consens majoritari en ciència diu que per explicar tot això que veiem ha d'existir una cosa, o sembla que podria existir una cosa que en direm matèria fosca i que ho explicaria tot. Però no és un consens complet, hi ha gent que pensa d'altra matèria i hi ha hipòtesis alternatives. Repeteixo, matèria fosca encara no és un fet, sinó que és una hipòtesi. També voldria remarcar, en la meva xerrada sobre mètode científic, també vaig insistir en aquest punt, que això és normal. Passa en ciència, passa sovint. El que passa és que fora del laboratori, fora de les aules, fora dels instituts d'investigació, no es percep tant aquesta provisionalitat de les coses. Estem fent ciència als límits, estem en el límit de l'observació, en el límit de les teories que tenim. No estem en coses consolidades. De mecànica newtoniana no esperem gaires ensurts, però és que la mecànica newtoniana ha sigut superada per la relativitat. Però la mecànica newtoniana l'hem entès perfectament i les fórmules, les lleis estan consolidades i s'entenen. Aquí estem al límit de la ciència, al límit del coneixement actual, i en aquest punt és normal que tinguem hipòtesis provisionals encara no comprovades i que estiguem treballant. De manera que el que passa, i aquesta manera de parlar, des de fora parlem de matèria fosca sense fer la distinció amb altres coses que sí que estan confirmades. Sembla que la matèria fosca és una cosa dada i beneïda. Ho és bastant, ho comentaré. Però aquesta manera de treballar és normal en ciència. Treballem en el que tenim en aquest moment sent sempre conscients que demà ens podem trobar amb un experiment que digui nano, l'empifia hem de canviar-ho tot. D'acord? Tot, no tot, hi ha coses que estan consolidades, però fins on havíem arribat. Per començar una mica, ja entrant en matèria fosca, he agafat una referència bastant popular, és la Viquipèdia, i si algú de vostès s'ha interessat pel tema de matèria fosca i ha consultat la Viquipèdia, es trobarà coses com aquestes. En cosmologia, matèria fosca refereix a un tipus de matèria hipotètica de composició desconeguda, que no interacciona amb la radiació electromagnètica, però la presència del qual es pot inferir a partir d'efectes gravitatoris. Els elements que acabo de dir estan fins i tot en la Viquipèdia. Hipòtesi, composició desconeguda, i es pot inferir, no es pot tocar, detectar directament, s'infereix de forma indirecta a partir d'efectes gravitatoris. Insisteixo, fins i tot la Viquipèdia ho deixa molt clar. Llavors, el text de la Viquipèdia segueix i segueix en aquests termes tan curosos. Hipòtesi, actualment sense explicació, si realment existeix aquesta matèria fosca. Actualment el problema de la matèria fosca i la determinació de la naturalesa és un dels temes més importants en cosmologia. Molts condicionals. Aquest estatus del laboratori endins, de l'observatori endins, està molt clar fins i tot a la Viquipèdia. Per tant, un missatge que es poden emportar d'aquí és que la matèria fosca és una hipòtesi. El proper dia que trobem el seu cunyat, diu, la matèria fosca és una hipòtesi. Queda molt bé. Anem a veure, què en sabem avui en dia? Com els deia, la matèria fosca avui és el paradigma actual, és a dir, la hipòtesi de treball per al 99% dels astrònoms i cosmòlegs que treballen en temes de cosmologia. És el que tothom assumeix com la hipòtesi que més probablement sigui vàlida. Hi ha alternatives. Llavors és el paradigma, en un sentit tècnic, la hipòtesi més compartida. I si van a congressos d'astrònoms, Gaia, per exemple, doncs passa, la gent parlarà de matèria fosca en tota normalitat, publicarà articles on es treu les propietats de la distribució de matèria fosca, on intenten deduir les seves característiques, etc. Amb aquesta hipòtesi es fan totes les observacions. Si mai hem de canviar d'hipòtesi, tot aquest treball l'haurem de revisar completament, però de moment aquí estem. Això ja, el públic d'avui ja ni ho dic, no hi ha cap teoria de la conspiració, no estem amagant res, encara que se'n parli com si existís i sigui una hipòtesi, això, repeteixo, és normal. Anem a veure com va començar això de la matèria fosca. Això va començar fa molt temps, curiosament, 1900, em sembla, 50 i escaig. Aquest astrònom Zwicky estava estudiant un cúmul de galàxies, el cúmul de Coma, és a dir, un grup d'unes 1.000 galàxies, molt llunyà, la majoria d'aquests
dels objectes en aquesta fotografia no són estrelles, són galàxies. Són galàxies molt llunyanes, les veiem de forma gairebé puntual i estan totes formant un cúmul, és a dir, agrupades en una regió comuna de l'espai, orbitant totes entorn d'un centre. Doncs Zwicky estava estudiant aquest cúmul, el cúmul de galàxies de Coma. Aquí tenen la foto del cúmul i la foto de Zwicky. El 1930, perdó, més abans fins i tot del que deia. Doncs estava estudiant aquest cúmul i va trobar una cosa que no li quadrava. Una de les coses que fem els astrònoms quan estudiem un objecte com un cúmul és intentar determinar la seva massa total. Això ens serveix per moltes coses, per modelar, per fer models cosmològics, per estimar mides, etc. Doncs Zwicky estava intentant estimar la massa d'aquest cúmul i va trobar una discrepància. Evidentment, per determinar la massa d'un cúmul es pot fer de diverses maneres. No podem anar i pesar-lo, per dir-ho així, sinó que ho infereixes a partir de les observacions. I ho va fer de dues maneres diferents. Aquestes són les dues maneres possibles no les úniques possibles, dues maneres en què es pot determinar la massa total d'un cúmul, la suma de les masses de tots els objectes, de totes les galàxies i els objectes que composen aquestes galàxies. Una primera manera de fer-ho és mirar com es mouen aquestes galàxies. Com els he dit, un cúmul és un conjunt, en aquest cas de 1.000 objectes, que, degut a la seva massa global, estan tots orbitant entorn d'un punt comú. No sé si es veu gaire des del fons, però aquí, en aquest dibuix, hi ha dibuixades unes òrbites, unes el·lipses. Llavors, les galàxies aquestes tenen òrbites, no ben bé el·líptiques, però bastant, entorn del centre, perquè la massa global les atreu a totes i acaben girant totes com entorn del centre. Podem imaginar com un eixam d'abelles, doncs totes girant entorn del mateix punt, doncs les galàxies tenen un moviment d'aquest estil. Doncs si s'estudien les òrbites d'aquestes galàxies, si s'estudien les òrbites d'aquests objectes sotmesos a la seva pròpia gravitació, hi ha un teorema, el teorema del virial, a partir de la dinàmica, que diu que la massa total d'aquest conjunt d'objectes en òrbita entorn dels uns dels altres es pot calcular mesurant la dispersió de les velocitats. És a dir, no cal que vagis allà i pesis els objectes, sinó que mires com es mouen i pots deduir-ne la massa. Ho va fer i va obtenir una quantitat que és el que es diu massa dinàmica, la massa deduïda a partir de com es mouen els objectes en aquest cúmul sotmesos a la seva pròpia gravitació. Però hi ha una altra manera de fer-ho, i és a partir de la llum que emeten. Si tu agafes una galàxia, mires la llum que emet, aquesta llum, dius, ve de les estrelles que formen la galàxia. Llavors, si la llum total és tant i la divideixes per l'emissió de llum típica d'una estrella mitjana, pots dir quantes estrelles té aquell cúmul, també saps la massa típica, la massa mitjana de les estrelles, doncs pots acabar deduint la massa d'aquella galàxia senzillament mesurant la llum que reps. Per exemple, si veus un focus, està fet de diverses bombetes, si tu saps la llum total d'aquell focus i quan emet una bombeta pots comptar les bombetes, per dir-ho així. Ho va fer així, va mesurar la llum provinent de les galàxies i una a una va estimar la massa total de les galàxies. Bé, en tots aquests dos processos hi ha errors, no podem esperar que aquestes dues quantitats, aquestes dues estimacions de la massa coincideixin exactament, però sí que tenim una certa idea d'on ens podem estar equivocant i sabem amb quina discrepància esperar d'aquestes dues quantitats, per dir-ho així. Si això dona 2, doncs podem esperar-nos que amb els marges d'errors això pugui estar entre 1,5 i 2,5, posem pel cas. Però va resultar que no, que hi havia una diferència molt gran, que la massa determinada dinàmicament era molt, molt més gran que la massa determinada a partir de la llum. Teníem dues estimacions de la massa d'aquest objecte, del cúmul de Coma, i dos valors molt diferents. D'acord? A veure, quan et passa una vegada, una cosa d'aquestes pot ser una mica preocupant, però dius, poden ser moltes coses. M'estic equivocant en alguna mesura, no he entès ben bé com es mouen les estrelles. Doncs a partir del 1930 la gent va seguir observant coses d'aquestes. I va resultar que aquest fenomen, el fenomen de que la massa que es determina a partir dels moviments dels objectes, massa dinàmica, i la massa que es determina a partir de la quantitat de llum que tu reps, sistemàticament
era diferent. I sistemàticament aquest número, la massa dinàmica, era molt més gran que la massa lluminosa. Aquesta diferència, la diferència entre la massa que dedueixes a partir de la llum, la massa que veus, i la massa dinàmica, és el que anomenarem matèria fosca. Després tornaré una mica al nom, però deixem veure un altre exemple. Aquest és més proper a mi, jo treballo amb la galàxia, amb la nostra galàxia, la Via Làctea, no treballo en cosmologia. Doncs el mateix que li passava a Zwicky amb un cúmul de galàxies ens passa a nosaltres, i això en Gaia ho estem veient, amb la nostra galàxia. La nostra galàxia, el que podem fer és, si això és el centre de la galàxia, el Sol estaria per aquí, el que podem és estudiar les òrbites dels objectes entorn del centre de la galàxia en funció de la distància al centre. Una mica com el sistema solar, d'acord? Però no ben bé perquè la massa de la galàxia no hi ha el Sol al mig i està més concentrada, sinó que la massa de la galàxia està distribuïda entorn del disc. Però la idea és la mateixa. Podem mesurar la velocitat en què les estrelles donen voltes al voltant del centre de la galàxia, és a dir, la velocitat orbital en funció de la distància al centre. I podem, a partir de les equacions de la dinàmica, dir quanta massa de la galàxia està més endins que un cert radi. Si això és el Sol, això són uns 8 quilopàrsecs i mig, doncs podem comptar quanta massa de la galàxia està dins d'aquest radi, o quanta dins d'aquest radi. És a dir, podem estimar la massa de la galàxia en funció del radi des del centre. També podem agafar la nostra galàxia, començar a comptar estrelles i fer el mateix. Lluminositat en funció de la distància al radi i ens surt la massa lluminosa. Passa el mateix. El valor aquest d'aquí és sistemàticament molt més gran que aquest valor d'aquí. Tornem a matèria fosca. En aquest cas el que surt és això, per si tenen curiositat. Això no és la nostra galàxia, és M33, una altra, però en funció de la distància al centre, aquesta és la velocitat en què giren entorn del centre de la galàxia les estrelles. Si mirem el disc, la llum que s'emet i la massa que hi ha dins, esperaríem que el comportament fos aquest. Però resulta que si observem, el comportament és aquest. Quan passa això, queda clar que la matèria lluminosa, el que veiem, la matèria que podem veure que emet o interacciona amb la llum, no és suficient per explicar el moviment de les estrelles al voltant del centre de la galàxia o de les galàxies entorn del centre del cúmul. Aleshores, el que se li pot acudir de forma immediata és dir, bueno, si el comportament és aquest, és que a part de la matèria lluminosa, o més que lluminosa, la que interacciona amb la radiació electromagnètica, la que emet llum o absorbeix llum o que és visible en aquest sentit, doncs resulta que hi ha més matèria que no veig i que fa que les estrelles o les galàxies es moguin d'aquesta manera. Aquest és el concepte de matèria fosca. Hi ha alguna cosa que afecta el moviment de les estrelles i les atreu gravitatòriament. Doncs atracció gravitatòria, massa. Abans, quan parlàvem amb els companys de la televisió de l'Hospitalet, he fet l'analogia, si estem en una habitació, estem veient la pel·lícula L'home invisible, i en aquesta pel·lícula veiem que un gerro s'aixeca i es mou, no veiem l'home invisible, però arribem a la conclusió que hi és per com afecta, com mou les coses al seu voltant. Doncs aquí és el mateix. Aquí podem arribar a la conclusió que hi ha més matèria de la que veiem brillar o la que veiem interaccionar amb la llum aquí dins. Clar, un es podia quedar amb el dubte que, home, dir que hi ha matèria fosca potser és fer un pas una mica més endavant, perquè no podria ser que quan estem calculant la quantitat de matèria lluminosa o la matèria visible que interacciona amb la llum ens haguéssim equivocat en algun lloc i al fer aquest càlcul ens haguéssim deixat alguna cosa significativa i aquests objectes normals poguessin constituir la massa que no veiem. Clar, aquesta pregunta també ens l'hem fet, però portem molts anys buscant. Hem buscat moltes coses. Matèria interestel·lar fosca, no il·luminada, que no brilla i no la veus. Nanes marrons. Una de les coses que es va pensar és que les nanes marrons són estrelles que no han arribat... Bueno, no són estrelles, són objectes, estels fracassats. Massa que s'ha concentrat perquè no ha arribat a fer reaccions nuclears i per tant no brilla, però que està flotant en l'espai. N'hi ha, nanes marrons se n'han detectat. Si n'hi hagués moltíssimes més de les que ens pensem,
doncs no les veurien gaire, però comptarien com a massa. O també una cosa, aquest acrònim és una mica divertit, MACHOs, Massive Compact Halo Objects, serien objectes massius, forats negres, esteles de neutrons que n'hi hagués molt i estiguessin en l'halo del voltant de les galàxies. Aquestes coses les hem mirat. Matèria interestel·lar no n'hi ha, no la detectem amb ones de ràdio ni en infraroig. Nanes marrons n'hem detectat, però poques. I en infraroig, els satèl·lits infrarojos, si hi hagués tantes com caldria per explicar la matèria fosca, les veuríem. Això, els MACHOs, es va fer unes campanyes específiques per detectar objectes ultracompactes que poguessin estar orbitant al voltant de la galàxia que no els veuríem normalment. No hi són. És a dir, hem explorat moltes opcions de matèria normal, de matèria com la que composa la Terra, el Sol, per explicar aquesta matèria que no veiem, i cap d'elles ha funcionat. De manera que el que ens queda és matèria que interacciona gravitatòriament, però que no sabem què és. No és nanes marrons, no és matèria interestel·lar, no és forats negres ni estels de neutrons dispersos, etc. Una nota una mica tècnica, però per evitar confusions en alguns articles, hi ha una cosa que es diu matèria bariònica perduda, que és justament part del que els estic dient. Matèria bariònica és la matèria normal, la que composa la taula, l'edifici. En un moment donat, amb aquesta cerca de matèria que haguéssim pogut perdre, sí que es va veure que hi havia un tant per cent de matèria que ens faltava, que no sabíem trobar, mai suficient per explicar la matèria fosca, però que no es quadrava els números. Això s'ha resolt recentment i és, per exemple, la nostra galàxia s'estén més enllà del que semblava i té estrelles i gas més enllà del que ens semblava al principi. Això és matèria normal que hem acabat detectant, que és un 5% que ens faltava, però que no és el que estic dient. Però a vegades parla de matèria bariònica fosca, no és. La matèria fosca de la que estic parlant és una cosa que no està composada o no forma part d'estels, ni matèria interestel·lar, ni res del que coneguem. No ens quadra res d'això. Aleshores ens quedem amb la idea que hi ha alguna cosa que treu gravitatòriament, que no veiem i que no és com la matèria normal perquè no interacciona amb el que té al seu voltant, a part de gravitatòriament, de cap manera que puguem veure. Per si quedés, com que anem a filar molt prim, també, a part de mirar si estàvem perdent matèria lluminosa, també hem mirat, escolta, potser és que hi ha alguna cosa que estem fent malament en l'altra banda, amb l'anàlisi dels moviments dels objectes, la matèria fosca, la determinació dinàmica de la matèria fosca, no podria ser que ens equivoquem a la part esquerra de l'equació? Doncs resulta que no, perquè hem fet altres tipus d'observacions que també ens porten a la conclusió que hi ha alguna cosa que interacciona gravitatòriament i que no podem veure, matèria fosca. Per exemple, amb els satèl·lits de rajos X, que els van poder llançar fa ja un parell de dècades, hem observat l'interior dels cúmuls de galàxies i a partir d'aquestes observacions, a partir de les propietats del gas calent que hi ha en el centre d'aquests cúmuls i que emet rajos X, dona un resultat similar. És a dir, hi ha una matèria fosca que en aquest cas no serà dinàmica, sinó serà rajos X, i aquesta matèria fosca quadra amb la que dedueixes dinàmicament. De manera que ja se'ns estan acabant les opcions. O sigui, si dinàmicament o a partir de rajos X surt un número més gran que el que veiem lluminosament, ja s'acumulen les evidències. És més, per exemple, una altra manera que es pot fer, i aquesta és independent de la dinàmica dels objectes implicats, tampoc té a veure amb els rajos X, és observant lents gravitacionals. A partir de la teoria de relativitat, quan tens una massa, la trajectòria dels rajos de llum es corba. Si tens una concentració de massa molt gran, com és un cúmul o una galàxia, la llum que ve pel seu voltant es corba, és atreta, per dir-ho així, per la massa, i això pot tenir un efecte de lent. Efectes pràctics és com si tota aquesta gran massa fes de lent del que hi ha darrere. És exactament així, és com si posés una gran lent entre nosaltres i uns objectes molt llunyans,
perquè la llum es corba i es concentra en nosaltres. Això, aquest efecte que es diu lent gravitatòria, depèn de la massa que posis pel mig. Si el públic de la fila de darrere són quasi els molt llunyans que estic observant i jo tinc una gran concentració de massa aquí davant, que és la gent de la primera fila, farien efecte de lent i jo podria veure els quadres de darrere a través d'aquesta lent. I les propietats d'aquesta lent, la quantitat en què desvien la llum, dependria de la massa que tingui aquí davant. Doncs s'ha mesurat aquesta deflexió de la llum i torna a sortir el mateix. El ràtio, el quocient entre la massa que tu observes de lent gravitatòria, de rajos X o dinàmicament respecte a la massa visible, torna a ser molt gran, és a dir, ens surt una massa molt més gran que la que veiem. Tornem-hi, matèria fosca, és el primer que se li acota a algú, és que allà hi ha una massa, una matèria que no veiem. Ok, no només això, d'acord? Aquestes són les evidències observacionals. Hi ha un altre corpus de coneixement que també recolza la possibilitat d'existència d'aquesta matèria fosca, que són els models cosmològics. Això potser n'han vist per allà fora alguna referència. Una cosa que fem avui en dia és observar l'univers a molt gran escala, i llavors amb superordinadors són capaços de fer models de com va néixer l'univers des del Big Bang, com ha evolucionat i com ha arribat a ser fins com l'observem avui en dia. Aleshores, comparant el que surt de les simulacions i les observacions, podem intentar esbrinar els ingredients de la cuina, els ingredients de l'univers. Si tu poses en un model uns ingredients, matèria, energia, les equacions de la hidrodinàmica, les equacions de l'electromagnetisme, i fas evolucionar l'univers des que va néixer fins ara, si els ingredients que poses no són bons, el resultat final no s'assemblarà a l'univers com és ara. Si els ingredients que poses són bons, el que surt de la simulació, si la fas bé, s'assemblarà a l'univers que veiem ara. Llavors això s'ha fet amb les simulacions, s'han provat diversos ingredients i s'ha comprovat quina combinació d'ingredients s'assembla més al que observem en realitat a l'univers com és en realitat. Llavors, coses com, per exemple, la radiació de fons de microones, les oscil·lacions bariòniques acústiques o directament l'observació de l'estructura a gran escala. I amb això s'ha arribat a la conclusió, ja independentment de les observacions, que la matèria que hem de posar perquè quadrin les coses, a part de la matèria visible, no pot ser bariònica, és a dir, no pot ser matèria normal. Matèria bariònica és la matèria que toquem. Si tu poses un model cosmològic en una simulació que tingui matèria, tot sigui matèria bariònica, aquell model no hi ha manera que funcioni. Has de posar un tipus de matèria que tingui propietats molt diferents de la matèria normal. Es van fer diferents proves, com els dic, una cosa que deia hot, cold, dark matter, és a dir, coses com neutrins. El neutrin té una massa molt petita, doncs algú va dir, què passa si l'univers està ple de molts neutrins? O una cosa que cold, dark matter, són partícules hipotètiques encara no conegudes, i warm, dark matter, un altre tipus. El cas és que d'aquestes tres no va funcionar cap massa. Això és un vídeo d'una d'aquestes simulacions cosmològiques. Això és una escala molt gran, són milions i milions d'anys llum. I a partir del Big Bang, la matèria es va anar condensant, formant aquestes estructures. Cada puntet en aquesta simulació és una galàxia, i les galàxies no es distribueixen a l'atzar, sinó que es distribueixen formant filaments. Això és el resultat d'una simulació cosmològica moderna. Això seria l'estructura en 3 dimensions del nostre univers a molt gran escala, a milions d'anys llum. I repeteixo, això seria un cúmul de galàxies, un filament que conté diversos cúmuls, i els puntets petits d'aquesta imatge són galàxies. Això és el que surt de les simulacions, això és un model bo, que funciona, i s'ha comparat en coses com això. Això són observacions, això és d'un catàleg que es diu l'Sloan Digital Sky Survey, això que veuen passar per aquí són galàxies. Llavors, una mica difícil de veure, però aquest catàleg va observar unes certes zones del cel i quan ens anem a distàncies molt grans es comença a veure aquesta estructura de filaments
Això d'aquí és una llesca de cel, d'acord? D'aquesta forma perquè només hem observat un tros de cel, però l'estructura en filaments es fa evident en les observacions quan vas a distàncies molt grans, com toca. Doncs, veu, això són, el català aquest ha observat unes certes llesques de cel, però dins d'aquestes llesques de cel, l'estructura de filaments que hem vist a la simulació s'observa. Llavors, les simulacions bones, les que funcionen, quadren amb aquesta distribució de filaments, amb la radiació de fonts de microones observada per un altre satèl·lit, i són les que en aquest moment diuen, si posem aquests ingredients, podem explicar l'univers com el veiem. I en aquestes simulacions que funcionen hi hem posat matèria fosca d'un cert tipus, que és la que funciona. D'acord? Doncs avui en dia, els models cosmològics de matèria fosca són els que contenen cold dark matter. Resulta que porten a que les estructures de l'univers es formen molt aviat, que les estructures es fan de baix a dalt, és a dir, primer es formen les galàxies, després les galàxies es van ajuntant en cúmuls que formen filaments, etc. Doncs avui en dia, a partir de les observacions, a partir de les simulacions, hem arribat a la conclusió de que en l'univers hi ha una cosa que es podria dir matèria fosca, però cap d'aquestes coses que he ensenyat, ni el fet que les simulacions quadrin si poses aquest ingredient, ni les ones gravitatòries, ni les observacions en rajos X, ni les observacions dinàmiques són una observació directa de la matèria fosca. Què vol dir matèria fosca? Vol dir que no he pogut agafar en el laboratori una caixa, posar-hi dins alguna cosa que es pugui fer experiments, que es pugui mesurar, i dir, mira, això és matèria fosca. No ho hem vist mai directament. Totes aquestes observacions i simulacions ens porten a la conclusió de que allà hi ha alguna cosa i que si pensem que és matèria, que no emet llum, que no interacciona com la matèria normal, ens quadren les coses. Això és la matèria fosca. Què passa que, no sé, saben aquella expressió, l'elefant a l'habitació, no sé si era d'una pel·lícula o una història de que una persona entra en una reunió, està tothom xerrant amb el seu got de beguda a la mà, tranquil·lament, però al mig de l'habitació hi ha un elefant enorme i ningú li fa cas. I tothom actua de la forma més normal, havent-hi un elefant al mig de l'habitació passejant-se. I aquesta persona que entra diu, ningú diu res, jo faré el mateix, i tothom està així mirant a l'elefant pensant, ostres, què fa aquest elefant aquí? I ningú gosa dir res. Doncs la matèria fosca, tot aquest suport, o totes aquestes observacions i les simulacions que ens porten a pensar que existeix, passa una mica. Hi ha objeccions serioses o problemes seriosos que tenim encara. Primer, des de 1933 no hem aconseguit cap detecció directa de matèria fosca. Si la matèria fosca és el 95% de la massa de l'univers, que com haurem vist aquí fora, on és? En cap laboratori hem pogut posar-hi un dit a sobre. Cap missió espacial se n'ha trobat. No ho veiem, a nivell del sistema solar no veiem cap concentració de matèria fosca. Doncs això és un problema. No haver-la pogut detectar directament sent el 95% de la massa de l'univers, ostres, és dur. Està clar que no és matèria ordinària, no són electrons, protons ni neutrons, no és matèria bariònica. S'han proposat tipus de partícules exòtics que podien ser els que constitueixen la matèria fosca, WIMPs, Weakly Interacting Massive Particles, accions, neutralinos. Problema, és un camp de la física diferent, la física de partícules, hauran sentit parlar de l'LHC, el col·lisionador d'hadrons del CERN. Resulta que els experiments del CERN han sigut un èxit, però han sigut massa èxit. Què ho haguessin volgut els físics de partícules? Que els resultats del LHC s'haguessin pogut comparar amb la teoria actual vigent, el model estàndard de física de partícules que es diu, i que s'haguessin confirmat bona part de les prediccions, però s'hagués vist alguna diferència que portés a nova física, més enllà del model estàndard. I resulta que no. Tot el que diu l'LHC concorda perfectament amb el model estàndard de física de partícules. D'acord? I el problema és que aquest model estàndard de física de partícules no admet aquestes coses exòtiques que s'havia postulat que podien explicar la matèria fosca. I clar, això és una situació una mica incòmoda. D'acord? Aquesta és una notícia, justament les teories
alternatives o que anaven més enllà del model estàndard de física de partícula eren la supersimetria, teories de supersimetria. Llavors, com que aquestes partícules que s'havien postulat abans de que comencés a funcionar l'LHC, s'havia treballat molt, hi havia molts models, hi havia diverses teories que estaven esperant els resultats per dir, doncs mira, anem cap aquí o anem cap allà. De moment, els resultats de l'LHC no confirmen cap d'aquestes teories, de fet, les exclouen i ens deixa estancats amb el model estàndard. Llavors, aquest article, és un article d'aquesta web, diu què nassos és la matèria fosca i la matèria d'energia si no tenim una teoria supersimètrica que vagi més enllà del model de física de partícules. Estem una mica enganxats. I llavors, matèria fosca i energia fosca, avui parlaré de matèria fosca, allà fora parlant també d'energia fosca, ho comentaré al final, i repeteixo, tot i que del CERN han intentat anar més enllà, això és una notícia vella, en un moment donat, aquesta gent van publicar, la gent de l'Autònoma van publicar la possibilitat d'indicis d'anar més enllà del model estàndard i trobar noves partícules. Al cap d'uns anys més d'experiments resulta que no, que allò era una fluctuació aleatòria i tampoc. És a dir, estaríem tots encantats de trobar un problema en les teories actuals, però resulta que funciona la mar de bé. Fins i tot, coses com aquest experiment, LUX, és un detector de matèria fosca amb una mina subterrània als Estats Units. Es va fer, va donar negatiu, no va detectar matèria fosca. Això no vol dir que no existeixi, però posa uns límits molt, molt, molt estrictes a què pot encara ser la matèria fosca. És a dir, aquest detector cobria un espectre molt gran de possibilitats de matèria fosca, no en va detectar cap, llavors queden els racons encara sobre les propietats d'aquestes partícules que podien haver escapat aquest detector i altres. Més coses. Així com a nivell de la galàxia, a nivell de cúmuls de galàxies, veiem els efectes de la matèria fosca, passa una cosa molt curiosa. Al sistema solar no veiem ni tan sols cap desviació del moviment dels cossos que requereixi l'explicació de la presència de matèria fosca. I en l'entorn solar, és a dir, en l'entorn immediat al voltant del nostre Sol, sembla que tampoc. És molt peculiar això, molt peculiar que la matèria fosca només es vegi a gran escala. Es pot explicar si la distribució d'aquesta matèria fosca és molt poc densa i només es veu quan estàs a grans escales, però fixin-se que, ostres, cada vegada estic posant més pegues, d'acord? I, això és un bloc, aquesta discussió sobre què fem? De moment la matèria fosca és el millor que tenim, però té moltes pegues. Podem anar més enllà? Hi ha gent que es dedica a discutir això, en particular aquest investigador Pavel Kroupa, alemany, ha dedicat molt temps a revisar aquests problemes i possibles alternatives. Hi ha discussions molt grans en aquesta pàgina i en molts articles sobre com podíem o confirmar l'existència de matèria fosca o anar més enllà. Aleshores, si parlem que la matèria fosca té problemes, repeteixo, és el paradigma actual. Tots treballem com si hi ha una cosa que és matèria fosca, tot i que no sabem ben bé què pot ser, ni com explicar-la a partir de teories de física de partícules, ni com detectar-la directament. Quines alternatives tindríem? Perquè això és important. Si no fos matèria fosca, què podia ser? No hi ha massa alternatives. L'única alternativa creïble en aquest moment a que hi hagi una cosa que es diu matèria fosca, que té massa, que interactua gravitatòriament però que no podem veure i que té unes propietats exòtiques, l'única alternativa creïble seria la següent. Si la massa dinàmica no quadra amb la massa lluminosa, el que estem dient amb la matèria fosca és que falta massa, però potser ens falla la dinàmica o la teoria de la gravitació que estem aplicant. És a dir, si les equacions de la dinàmica ens fallen, potser hi ha alguna cosa que se'ns escapa en aquestes equacions. En un cas anem a matèria fosca i en l'altre anem a modificacions de les teories de la gravetat o la dinàmica. És a dir, si les coses no es mouen com esperaríem, potser les fórmules que estem fent servir per predir com es mouen no són les que tocaria. De fet, si tirem una mica enrere en la història, la mecànica de Newton, al segle XVII-XVIII, bona part del XIX, era la reina. I es van començar a trobar coses peculiars, com per exemple la precessió del periheli de mercuri,
que no hi havia manera d'explicar-ho amb la teoria newtoniana. L'apreciació del periheli de Mercuri, com es mou Mercuri al voltant del Sol, es va poder explicar en propietat quan va aparèixer la relativitat. Doncs modificar les lleis de la dinàmica, passar de Newton a Einstein, va permetre explicar bé com es movia Mercuri. Una cosa semblant podia passar aquí. És possible que ens faci falta una modificació de les teories de la gravitació o de la dinàmica a aquestes alçades, i tenim la relativitat i funciona molt bé. Hi ha aquesta possibilitat. Per què? La relativitat, bàsicament, és molt potent i cobreix un ventall molt ampli d'energies i densitats, però no totes. Per què? En rangs de densitat i energies molt altes, forats negres, estels de neutrons, la relativitat l'hem fet servir, funciona molt bé i l'apliquem. En un rang de gravetat i de velocitats mitjà, com és per exemple el dia a dia o del sistema solar, també funciona molt bé. Fins i tot, segons com, ens podem permetre baixar l'aproximació newtoniana. En la física del dia a dia, la física del carrer, les lleis de Newton van la mar de bé. Però bueno, a nivell de sistema solar apliquen relativitat per les òrbites i per moltes coses i anem la mar de bé. Però hi ha un règim que no hem explorat mai. És el règim de gravetat extremadament baixa i acceleracions extremadament baixes. Per què no ho hem explorat mai? Perquè dins del sistema solar no hi ha cap lloc on no hi hagi un nivell significatiu de gravetat. El Sol afecta tots els cossos del sistema solar, fins i tot Plutó, que està molt lluny, està en òrbita al voltant del Sol. Per tant, la gravetat del Sol a Plutó és suficientment gran com per fer-lo orbitar. En lloc del sistema solar que tinguem accés, hi ha una gravetat extremadament baixa. Ni les energies són, el moviment dels objectes és extremadament baix. Doncs aquest règim, aquest de gravetat molt baixa i energia molt baixa, algú es va fer la pregunta: i què passa si en aquestes condicions, en entorns on la gravetat és extremadament baixa i les velocitats són baixes, passa alguna cosa? El 1983, un físic, Mordechai Milgrom, israelí, va publicar uns articles on anaven en aquesta direcció. Va proposar o postular el que n'hi va dir dinàmica newtoniana modificada. Va dir, escolteu, vist aquest problema de la matèria fosca, què passaria si, per exemple, agafem, fàcil, la mecànica newtoniana, no ens posem encara en relativitat, i per calcular l'acceleració en què un cos atreu un altre, en comptes d'agafar la fórmula de Newton, que seria aquesta d'aquí, la primera part, li afegim un terme molt petit. Aquesta A0 té un valor molt petit. Un terme que és tan petit que en presència de qualsevol massa mínimament significativa o a distàncies properes, aquest terme no el pots apenes notar. Però si fas la distància molt gran o la massa molt petita, aquest terme comença a ser rellevant. Clar, què passaria al nostre sistema solar? Al nostre sistema solar, la massa del Sol, la massa de qualsevol planeta, és molt fàcil que ens afecti i les distàncies no poden ser molt grans en termes astronòmics. Més enllà de Plutó és relativament petita en termes astronòmics. Doncs aquest terme no el notaríem. Aquest terme només seria rellevant, per exemple, en corbes de rotació galàctica, quan te'n vas molt lluny del centre o estàs en règims de baixa, on la gravetat és petita, o en cúmuls de galàxies, on les acceleracions relatives són molt petites. Va postular això. Què passaria? Va resultar que una modificació d'aquestes, doncs resulta que podia explicar molt bé la corba de rotació de la galàxia que els he ensenyat i el moviment de les galàxies en el cúmul de Coma o altres cúmuls. Tot i que a nivell de cúmuls de galàxies a escala cosmològica funcionava, però no tan bé. De manera que senzillament va fer notar, escolta, podem explicar el que passa en matèria fosca, o, si faig una cosa tan senzilla i tonta com aquesta, també resulta que em poden quadrar les coses. No va anar més enllà, és a dir, la seva pretensió no va ser més que dir, si fem una cosa així funciona, fixin-se que això és el que es diu fenomenològic. És a dir, ell, fenomenològic vol dir, per la cara va afegir un terme i va mirar què passava. Aquest terme d'aquí no té cap suport teòric a darrere, no té cap formulació teòrica a darrere. Però
funcionava, almenys en alguns casos. Després es va refinar i ha funcionat en més casos. Aleshores, hi ha alguns grups, pocs, que es van dedicar a intentar arribar a un resultat com aquest, però en comptes de posar un terme perquè sí, van agafar i van dir què passa si agafem la teoria de relativitat i la modifiquem d'alguna manera que pugui donar lloc a efectes com aquests. Si aconseguim una teoria de la gravitació i de la dinàmica com la relativitat lleugerament modificada, podríem arribar a efectes com aquests i podríem arribar a una explicació del que observem que no seria matèria fosca, sinó seria una modificació dinàmica de la dinàmica o de la gravetat. Quin problema s'han trobat aquests grups? I repeteixo que això és una possible alternativa que s'ha explorat. Quin problema s'han trobat? Doncs que la teoria de la relativitat és una teoria extremadament exitosa, verificada amb molta precisió, tot i que no en aquest rang d'acceleracions baixes, i és molt difícil fer una teoria que expliqui tot el que ja explica la teoria de la relativitat amb la precisió que ho explica i una mica més, que és el que volem. De tota manera, aquesta és una via molt interessant i molt vàlida perquè no és fenomenològica, és a dir, va als fonaments, va a buscar una teoria alternativa de la gravetat i la dinàmica. Al ser una teoria de la gravitació no només s'aplica al moviment de les galàxies o de les estrelles de galàxies, sinó també tindria conseqüències en els efectes de lents gravitacionals i, per suposat, dels rajos X, i seria molt interessant, seria nova física. Hi ha tota una varietat de possibles teories d'aquest estil. Passa que aquesta és una mica d'història d'aquests intents. En blau, els intents exitosos. En vermell, els no exitosos. No exitosos en el sentit que, tot i que arriben a formular una teoria alternativa, o les dades no la suporten, o aquesta teoria alternativa no aporta res més enllà de la gravetat. I noten que en blau tenim la teoria de relativitat especial d'Einstein i la teoria de la relativitat general d'Einstein. És a dir, tots aquests intents no han aportat res de nou o han xocat amb les dades. És a dir, trobar una alternativa a la teoria de la relativitat general sembla que és molt difícil i no és estrany. Per exemple, això és un exemple, la invariància de Lorentz, que és una de les conseqüències de la relativitat, és a dir, que la velocitat de la llum és independent de la teva velocitat de moviment, s'ha verificat amb una precisió que arriba gairebé a 10 elevat a menys 22. És a dir, una part entre 10 a la 22, o sigui, són molts zeros. Això és molt bèstia, això és una verificació de la relativitat molt gran. Qualsevol altra teoria hauria de fer això. O, per exemple, aquesta és una mesura de com els rellotges s'acceleren o es fan més lents en funció de la intensitat del camp gravitatori. A mesura que t'allunyes de la Terra, els rellotges es fan una mica més ràpids. Doncs això s'ha verificat amb una precisió de 10 a la menys, gairebé 10 a la menys 5, és a dir, una part entre 100.000. O la deflexió de la llum de què parlaven. També s'ha mesurat a partir d'emissions i observacions del sistema solar amb molta precisió, l'última 10 a la menys 4, 10 a la menys 5. En Gaia possiblement ho portarem fins a 10 a la menys 6. És a dir, que la relativitat general, això un altre encara, la relativitat general està molt ben aixecada. Si algú té interès, aquest article fa una revisió de teories modificades a la gravetat i com aquestes teories modificades tindrien conseqüències cosmològiques, és a dir, portarien a alternatives a la matèria fosca. Passa que són 312 pàgines, és a dir, hi ha molta literatura intentant anar més enllà d'això. Això seria buscar alternatives a la matèria fosca. I ens hem de quedar aquí perquè no hi ha més. O sigui, o acceptem la matèria fosca o acceptem una teoria modificada de la gravitació i la dinàmica. La matèria fosca funciona molt bé, ens quadra molt, però té les pegues. No l'hem detectat, requeriria una nova teoria de física de partícules. L'alternativa, molt difícil.
per això que els dic que els físics, els astrònoms avui en dia, treballem amb la matèria fosca com a hipòtesi de base, però tenim un ull posat, i escolta, no sigui que demà mateix vingui aquell físic estrany que no és convencional i que ha provat una cosa nova i diu, no, mira, no hi ha matèria fosca. El petit quadrat aquell que posava, que hi ha a l'últim pòster que diu hi ha una possible alternativa, és aquell disclaimer, allò com els termes legals, bueno, segons què facis amb el mòbil no et cobreix la garantia. Doncs aquell requadret és això. Bueno, si ens hem equivocat tots durant els últims 30, 40, 50 anys, ens haurem de tornar a mirar tot. Les observacions són les mateixes, les haurem d'explicar d'una altra manera, però potser o potser no hi ha matèria fosca. Llavors, per això insisteixo que la matèria fosca és una hipòtesi oberta, encara no està tancada. Et trobes coses com aquestes, alguna observació on els autors diuen que descarta les teories alternatives i que demostra l'existència de matèria fosca. Això passa. Quan estàs al límit hi ha gent que ha fet alguna cosa i diu, ostres, això ho demostra definitivament, però després venen més observacions i no ho confirma, no acaba de quadrar, però trobareu coses d'aquestes. O perquè vegin, amb aquest exemple, perquè vegin una mica la dificultat que implica això. Aquest és un intent de detectar matèria fosca a nivell del sistema solar. No sé si els hi sona la sonda Pioneer, és una d'aquelles que es van llançar fa molts anys, juntament amb els Voyager. La Pioneer ha sortit del sistema solar. Fa molts anys que navega i està fora. I hem pogut mesurar amb molta o bastanta precisió la seva òrbita, sortint del sistema solar. Doncs algú va dir, bueno, si hi ha matèria fosca a nivell del sistema solar, l'òrbita de la Pioneer s'hauria de desviar lleugerament de la que deduiríem a partir dels cossos del sistema solar. I efectivament es van trobar unes anomalies, unes petites desviacions. Però després de diversos anàlisis algú va dir, bueno, aquesta desviació potser sí que és matèria fosca, però pot venir d'una cosa tan prosaica com que la sonda Pioneer està il·luminada de forma diferent per un costat per l'altre, la distribució de calor en la sonda és diferent, llavors l'emissió de rajos infrarrojos és més forta en un costat que en l'altre, i el petit impuls de l'emissió de rajos infrarrojos en un costat més que l'altre pot desviar lleugerament la sonda durant uns quants anys, de manera que provoqui una petita anomalia. O sigui, estem parlant de coses d'aquest nivell. És dificilíssim intentar detectar matèria fosca a nivell del sistema solar, perquè és que realment, si t'has de preocupar de si la sonda està diferentment il·luminada i emet més llum infrarroja per un costat per l'altre, i el moment angular, el moment cinètic d'això, la desvia lleugerament, és que està realment al límit del que és. Aleshores, una mica per concloure, què en sabem? És una hipòtesi, la més àmpliament acceptada, la que s'usa pel treball del dia a dia, és la base de treball perquè et donin finançament, per fer simulacions, perquè facis observacions, però en ciència no hi ha arguments d'autoritat, les observacions són l'última paraula i el dia que trobem una alternativa potser canviem d'idea. Què podia passar? Doncs una cosa que podia passar és que la matèria fosca seguís el camí que van seguir, per exemple, els àtoms. Els àtoms, la hipòtesi atòmica que es deia en aquell moment, era, no sé si segle XVII o XVIII, l'existència d'una cosa que en deien àtoms era una hipòtesi que es feia servir per explicar les reaccions químiques. Les reaccions químiques tenen unes proporcions molt determinades i algú va dir, bueno, aquestes proporcions es mantindrien si a nivell molt fonamental la matèria estigués composada d'uns elements indivisibles, uns elements petits amb propietats bàsiques elementals, i aquests elements es combinessin d'aquesta forma en les mateixes proporcions per donar lloc a les proporcions de les reaccions químiques. Llavors, el fet de pensar que la matèria estava feta de trossets amb unes característiques, àtoms, era una hipòtesi en aquell moment. Què ha acabat passant? La hipòtesi atòmica avui en dia és que ja està confirmada. Això que veuen aquí és una foto entre cometes, d'un àtom d'hidrogen. Al voltant del nucli hi ha els orbitals dels electrons i, per tant, avui en dia, amb un microscopi d'aquest estil o un microscopi d'efecte túnel, estem arribant a fer fotos a nivell atòmic. Avui en dia els àtoms ja és una qüestió d'observació. Però en principi era una hipòtesi. Una hipòtesi que a algú li semblava descabellada, la matèria perquè ha de ser discreta i no contínua, però que ha arribat a consolidar-se. Una possibilitat seria això, que matèria fosca hagi vingut per quedar-se i que algun dia, l'any que ve, o d'aquí 10 anys, o d'aquí 100 anys,
arribem a detectar-la o tinguem una teoria de física de partícules que digui sí, jo faig la predicció que en aquestes condicions surt una partícula estable d'aquest estil que té les propietats necessàries. Ja està. L'altra possibilitat, si coneixen l'èter lumínic. En el seu moment, quan Maxwell va formular les teories de l'electromagnetisme i s'estudiava la propagació de la llum, en aquell moment el concepte de camp no existia i perquè la llum es propagués se suposava que l'espai estava ple d'una substància molt especial que ne deien l'èter lumínic, que era el medi en el qual es propagaven les ones de llum. En aquell moment no es concebia la propagació d'una ona sense un medi material. Llavors es va formular la hipòtesi de l'èter, es feia servir en els càlculs de propagació de la llum, però va arribar un moment que les propietats que requeria l'èter per existir eren molt extremes. Havia de ser al mateix temps infinitament transparent i molt poc dens, però al mateix temps extremadament rígid, no podia ser arrossegat per la matèria normal perquè si no observaries desviacions en la llum, fins que va arribar a la relativitat general i va dir no, l'èter no existeix i l'èter avui en dia ha passat a formar part del calaix de les coses no utilitzades en física, tot i que en el seu moment els físics treballaven amb l'èter com si fos una cosa que existís. Però bueno, va arribar un moment que això es va descartar i ja està. Podia passar. O una opció intermitja de que a mesura que avancem resulta que no, que existeix alguna cosa que és matèria fosca, però al mateix temps hem de canviar la teoria de la relativitat. Podria ser una combinació de les dues coses, no se sap. De fet, sabem que hem de canviar la teoria de la relativitat. Si hem sentit parlar de les teories de la gran unificació, tenim la mecànica quàntica per una banda, tenim la relativitat per l'altra i no es parlen gaire. Estem buscant una teoria que ho englobi tot, englobi la mecànica quàntica i la relativitat. Estem buscant la teoria de la gravitació quàntica. Però no hi hem arribat. Potser, si algun dia arribem a la teoria de la gravitació quàntica, la teoria de la gran unificació, doncs igual resulta que aquesta teoria, per una banda, ens porta en un tipus de matèria i l'altra també canvia la relativitat i resulta que l'efecte aquest és un poti-poti, una barreja de les dues coses. No ho sabem. Doncs en aquest moment la matèria fosca és la nostra hipòtesi de partida, la que hauran trobat en aquella exposició i molts altres llocs. I no és l'únic problema que tenim entre mans. També l'exposició parla d'energia fosca, això és encara més nou. Això sí que no sabem per on agafar-ho. Energia fosca. Resulta que en un moment donat es va observar que l'expansió de l'univers era accelerada, és a dir, sempre havíem estat pendents de si l'univers, l'acceleració es frenava o era constant, però resulta no, és que cada vegada s'expandeix més ràpid. Perquè s'expandeixi més ràpid l'univers, això requereix una aportació d'energia, llavors la idea és que l'espai-temps conté alguna forma d'energia que és la que es transfereix d'alguna manera a l'expansió de l'univers i és el que s'anomena energia fosca. I si fas els números, la quantitat d'energia que és necessària per explicar l'expansió accelerada de l'univers que estem veient és enorme. Des d'Einstein, que va dir que allò de E igual a mc quadrat, barregem una mica indistintament matèria i energia, i llavors es parla del contingut de matèria i energia de l'univers. I llavors resulta que si tot això funciona com pensem, la matèria ordinària, la matèria bariònica, seria el 5% del contingut de matèria i energia de l'univers. El 26% seria aquesta matèria fosca de la que he estat parlant avui i la resta seria energia fosca de la que avui en dia, repeteixo, no tenim massa idea de què és. També és una hipòtesi, és un terme en les equacions de la relativitat que es fan servir per cosmologia i si es fixen en els textos, aquesta és una dels pòsters que hi ha allà fora, l'energia fosca és una forma desconeguda d'energia. Tot i ser l'explicació més simple per a l'expansió accelerada de l'univers, l'energia fosca és un dels misteris més grans de la ciència actual. O sigui, no tenim massa idea. I en quant a la matèria fosca, és una forma encara no identificada de matèria invisible. A causa de la seva gravetat, tendeix a agrupar-se. Podria ser que la matèria fosca estigués feta de partícules desconegudes que quasi no interactuen amb la matèria ordinària. Notin els condicionals i els disclaimers a tot arreu. Perquè, repeteixo,
tenim aquest problema. En tot cas, gaudeixin de l'exposició que tenen aquí fora, val molt la pena, i l'única cosa que si ara la repassen, potser alguna de les coses que diu diuen, això m'ho he d'agafar amb una mica més d'escepticisme. L'escepticisme sempre és bo, els que treballem en aquestes coses, doncs home, ho fem de bona fe, però no tenim l'última paraula la té la realitat, les observacions, i d'elles depenem. I amb això, moltes gràcies, i si tenen alguna pregunta estaré encantat de respondre. Sí, n'hi ha dues, comencem per aquí? Sí, aquí.